5 fitxatges i entrenador nou. Benvinguts i benvingudes al meu canal de YouTube, soc Jan Torrent i avui farem una anàlisi sobre el paper del nou Barça de bàsquet de Joan Peñarroya. Abans de començar us recordo que us podeu subscriure en el canal, que m'ajudarà molt a créixer en aquest projecte. Podeu donar m'agrada i donar sobretot la vostra opinió en els comentaris, en el que me faria molta il·lusió veure què opineu d'aquest anàlisi o fins i tot donar-me el vostre si us veieu amb temps i ganes. Comencem per aquest anàlisi que començarem fent les altes, les baixes i renovacions. Comencem per les renovacions, Jabari Parker i Jan Vesely. Bé, crec que han sigut els dos millors jugadors de la temporada passada i és normal que s'haguessin guanyat la renovació, sobretot Jabari Parker, que venia amb la incògnita de saber com estava físicament, però ha anat de menys a més i ha fet una gran primera temporada a Europa. Anem a per les baixes sense allargar-me gaire. Nikola Kalinic, Òscar da Silva, Oriol Paulí, Rokas Jokubaitis, Ricky Rubio i James Nagy. Tenim 3 jugadors que continuaran jugant a l'Eurolliga, Kalinic, Òscar da Silva i Jokubaitis, Oriol Paulí, que s'ha anat a Lleida i no jugarà només l'ACB, Ricky Rubio, que encara no se sap el seu futur, i James Nagy, que jugarà al Bàsquet Girona com a cedit. Anem a per les altes, que és on m'allargaré més. Kevin Panther, Justin Anderson, Juan Núñez, Jostafa Fall i Chimezi Metu. Comencem per l'entrenador, Joan Peñarroya, nou entrenador del Barça, té una plantilla curta per ser el Barça, en comparació sobretot amb els altres anys, amb els anys anteriors, roster de 13 jugadors, per tant es quedarà un fora de convocatòria en els partits en cas que no hi hagi lesions. El nucli de la plantilla continua sent el mateix. Tenim a Satoransky, tenim a La Provítola, Jan Vesely, Billy Hernán Gómez, Darío Brizuela, Joel Parra, i Dame Sarr, perdoneu, que m'he quedat abans, que no he pensat en Dame Sarr, que serà el 14è jugador, però bé, ja veurem quins minuts té. Doncs bé, el que deia, el nucli serà el mateix, no? La part dura de la plantilla continua sent la mateixa i és la que continua. Pensant en aquesta plantilla més curta, he fet una mica de búsqueda de com utilitza els seus jugadors Joan Peñarroya. Doncs bé, amb la temporada excel·lent que va tenir amb el Baskonia, però va acabar malament amb els play-off eliminat de forma molt ràpida per la penya, ens podem veure que Joan Peñarroya fa una mica com Ivonne Navarro, que utilitza molts jugadors i durant molts minuts. Pràcticament tenia 10 jugadors jugant 20 minuts, només 4 en jugaven més, i el que jugava més era Pierre Henry, que és el que una vegada va arribar a l'ascensió d'aquest jugador, és quan l'equip va començar a caure en picat. En aquella plantilla anava com un tro, anava com un coet, no paraven de guanyar, jugaven molt alegre, jugaven utilitzaven molt el llançament exterior, tenien molts tots carta blanca per llançar i per intentar llançaments, i la defensa semblava que la deixaven una mica apartada. Crec que aquest Barça no serà així, perquè els objectius del Baskonia en l'Eurolliga i el del Barça són completament diferents. Per tant, ens haurem de veure com gestiona l'apartat defensiu Joan Peñarroya, perquè haurà de fer 2 passes endavant si vol realment competir per guanyar l'Eurolliga, que és el que aspira cada temporada el Barça, tingui la plantilla que tingui. Jo vull fer una petita comparativa amb la temporada anterior, i és que crec que aquest any és molt més sòlida. Tenen jugadors amb experiència ja a l'ACB que acabem d'arribar, tens jugadors que havies fitxat i que era el seu primer any al Barça, que ja saben què és jugar al Palau i el que significa jugar pels culers. Per tant, crec que aquesta petita passa que vas fer amb Roger Grimau
ja donarà els seus fruits en partits on les coses estiguin més complicades. Comencem pels benvinguts, pels nous, comencem pels últims en arribar. Youssouf Fall, 29 anys, 2,21 d'alçada, un gegant, firma per una temporada. Perfil totalment diferent dels últims pivots que han gaudit al Palau els últims anys. Ofensivament donarà coses que no tenies i te'n treu unes altres molt òbvies, com és el córrer. Encara que Joan Penyarroia ja va tenir a Fall al Baskonia, crec que amb aquest jugador no pots pretendre jugar a 100 possessions. Això està molt i molt clar. Crec que serà un jugador que marcarà diferències en partits puntuals i que crec que serà molt rellevant al final de la temporada. És a dir, el seu protagonisme serà molt concret, però et pot arribar a donar alguna victòria que necessitaràs a l'acabar la temporada quan tens la bateria més baixa, i això t'ajudarà a tenir un coixí de victòries fent aquí una teoria. Chimeji Metu, jugador nigerià, 27 anys, 2,08, firma també per una sola temporada. Per mi és una incògnita la seva adaptació al bàsquet FIBA. Això és el dubte que tinc sobre ell. Crec que pugui jugar a 4 i el 5 et facilita moltes coses. La temporada passada no vas tenir un jugador així i en certs moments li hagués anat bé un jugador més mòbil en l'apartat interior, on tenies Jan Vesely, Billy Hernán Gómez i James Nagy, que pràcticament no va tenir minuts. Roger Grimau, per posar-vos un exemple, va arribar a posar de pivot a Òscar da Silva. No és un jugador per jugar de 5. Tinc molta curiositat per veure el rendiment i com s'adapta Metu al bàsquet FIBA. Anem per Juan Núñez, que potser és un pensament popular, però aquest és el millor fitxatge de l'estiu per part blaugrana. Totalment. O sigui, fitxatge per 3 temporades, base de 20 anys i 1,91 d'alçada, jugador de futur que encaixa a la perfecció amb el sistema i amb els jugadors interiors que té en plantilla al Barça actualment. Crec que la connexió Núñez i Billy ha de ser una meravella perquè el Barça funcioni, perquè Barça hi rutlli, i amb la selecció espanyola jo no ho he acabat de veure això. Veurem si acaben de lligar tempos en bloqueig directes i aconsegueixen connectar entre si. Podem pensar que hi ha la NBA cridant-lo en un futur no gaire llunyà, però crec que això és una cosa que s'ha d'anar veient any rere any si realment Núñez vol acabar marxant als Estats Units o no. Justin Anderson. És un bon fitxatge? Sí. Barat? Segurament. El Barça necessita aquest perfil defensiu físic? Oh, i tant. Jugador en passat NBA, actualment té 30 anys i fa 1,98 d'alçada, firma per una temporada. Jo tinc una mica de dubtes amb aquest fitxatge, i m'explico. A la Lliga ACB, a diferència d'altres, només hi ha 2 places pels extracomunitaris. I s'ha de tenir clar en quines posicions s'utilitzen i en quin perfil de jugadors s'utilitzen. Justin Anderson és un gran jugador d'equip, però no és una estrella que lideri el teu equip. Per tant, la meva opinió és que es podria haver buscat un jugador millor o que sigui més complet ofensivament o més consistent ofensivament. Crec que en defensa, si l'heu vist una miqueta, no s'ha d'explicar res. Té un gran físic que pot defensar el base i pot defensar els aler pivots tranquil·lament. És un jugador molt i molt fort, molt i molt ràpid i molt ben coordinat. Però crec que en atac té moltes apartats que ha de millorar. Consistència ofensiva, en llançament exterior em pot ficar 3 de seguits, però després em pot fallar 5 seguits. I després la seva selecció de llançament, que a vegades pot ser un completament desastre. Ho podem veure amb la seva etapa en el Rio Breogán, en què ja tenia aquest rol de me vaig a tirar, vaig a llançar tot el volum de pilotes que pugui, però clar, anem a llançar 20 tirs amb cap i amb intel·ligència. Quan hi hagi rebot, quan sigui una bona opció, Justin Anderson tendeix molt a anar al xoc amb el pivot. Òbviament que ho fa perquè té un físic extraordinari, però poques vegades li acaba resultant de forma beneficiosa. Anem per Kevin Panther.
l'anontador incansable que tant necessitava el Barça des dels anys de Sares, fins i tot us diria jo, sobretot, òbviament, quan Corey Higgins va començar a tenir problemes físics. Escorta nord-americà amb passaport serbi de 1,93 m d'alçada i 31 anys firma per una temporada. Jo crec que ha quedat clar ja en aquest punt, en el 13 d'agost del 2024, que amb Nicolás Laprovitola com a estela ofensiva el Barça no pot arribar al seu objectiu principal, que és guanyar l'Eurolliga. Sense menysprear el jugador argentí, que té una classe impressionant, crec que és carregar massa responsabilitats en l'escorta. Kevin Parter arriba per ajudar els seus companys a aconseguir aquest objectiu i també, crec jo, ja opinió personal, a reivindicar una mica el seu nom. Ha tingut una temporada discreta al Partizan i des de la famosa baralla amb el Real Madrid el jugador no ha tingut el mateix rendiment. Crec que unir els camins Barça i Kevin Parter és el millor que podien fer els dos. Explicat una mica els fitxatges del Barça de bàsquet d'aquesta temporada, us diré el 5 inicial i també els jugadors importants, els que crec que tindran un rol de 15 minutets o fins i tot 20, que serien falsos suplents. No? Anem pel 5 inicial, que jo faria de bones a primeres. Tomas Satoransky, Kevin Parter, Justin Anderson, Jabari Parker i Jan Vesely. Jugadors importants, jugadors de rol, Juan Núñez, Joel Parra, Billy Hernán Gómez i Nicolás Laprovitola. Pot haver-hi canvis? Òbviament, pot encertar ni un jugador del 5 inicial, també. Però jo crec que començaries amb un 5 molt físic. Tomas Satoransky arriba als 2 metres, Justin Anderson està allà, Jabari Parker també, Jan Vesely també. Només tens Kevin Parter de 1,93 i és un jugador que, bé, no serà el millor defensor, però és jugador de braços llargs i que pot tapar algun que altre forat en defensa. Llavors, en Juan Núñez tens el base suplent, Joel Parra tens aquest 3-4 com en Justin Anderson, que podrien arribar fins i tot a jugar junts, ja ho veurem, a veure què passa. Si t'agrada córrer, t'agrada tenir un estil físic i tirar de 3, crec que podria arribar. Billy Hernán Gómez, Juan Núñez, que jo crec que és imprescindible que juguin junts, i llavors Nicolás Laprovitola per tenir un jugador que jugui sol i que se creï els seus tirs quan l'equip estigui més encallat. Et quedarien jugadors de molta qualitat enrere, com pot ser Metu, Metu, Fall, Darío Brizuela, que va fer un últim partit a les Olimpiades impressionant i que jo crec que és una petita reivindicació, veurem què passa amb Brizuela, que podria ocupar el lloc de Laprovitola, depenent una mica del rendiment de cada jugador. I això, espero que us hagi agradat aquest anàlisi sobre el paper. Recordeu subscriure-us al canal, donar m'agrada i deixar sobretot la vostra opinió en els comentaris. Moltes gràcies i ens veiem en el següent.